Hola. Jo soc la Cleo. Hola Cleo, sóc en Pipo i avui aprendrem els números de l'1 al 5. Què et sembla? Sí, bona idea. Molt bé. Quin número és aquest? El número 1. Molt bé, Cleo. El número 1. I aquest, quin número és? Aquest és el número 2. Molt bé, Cleo. Aquest és el número 2. Anem pel següent. I aquest, quin número és? Aquest és el 3. Perfecte. Aquest és el número 3. I aquest, quin número és? El número 4. Genial. El número 4. Oh, i aquest, quin número és? I el número 5. Ah, aquest és el número 5. Molt bé. Ara el repassarem un altre cop. Comencem. El número 1. El número 2. El número 3. El número 4. El número 5. Molt bé, Cleo. Ara ja sabem els números de l'1 al 5. I he de marxar. Ens veiem a la pròxima. Adeu. Adeu, Pipo. Fins a la pròxima.